El tenista Albert Costa serà el nou director del Barcelona Open Banco Sabadell, que enguany celebrarà l'edició número 57 del trofeu Comte de Godó. Les pistes del Reial Club de Tenis Barcelona acolliran del 18 al 26 d'abril nombrosos i interessants partits. El gran al·licient serà la presència de Rafa Nadal, qui intentarà fer-se amb el 5è Godó. El president del club barceloní, Albert Agustí, ha explicat que el nou director ha estat escollit per unanimitat per tots els membres del Consell Directiu, sobretot pels 20 anys que ha estat vinculat amb el club. Costa ha explicat als mitjans de comunicació la il·lusió que li fa estar al capdavant d'aquest esdeveniment esportiu. A més, ha afegit que podrà compaginar aquesta feina amb la de capità de la Copa Davis i director del Centre Internacional de Tenis Cornellà. La capitania de la Copa Davis és un temps limitat, el tema del Godó també és un temps limitat i el que m'ocupa més el dia a dia és el tema del Centre Internacional de Cornellà, que crec que és el que més dedicat estic. El que més crec que són treballs més puntuals, de molta responsabilitat, però que a nivell de temps ocupen menys. La novetat d'aquest any és que l'Open serà considerat dins de l'ATP de la categoria 500, per la qual cosa es doblarà la dotació en els premis en relació a edicions anteriors.